Medi és un concurs audiovisual que té el medi ambient del País Valencià com a protagonista. Medi vol obrir la porta als realitzadors audiovisuals que mostren el paisatge, la flora i la fauna des d'un punt de vista ecològic i ambiental, però també aquells que ho fan amb una mirada social i antropològica de les persones que habiten el medi. De la mateixa manera, aquesta mostra vol ser un espai de denúncia davant dels conflictes que es generen arran de la presència humana i la fragilitat de l'ecosistema. Amb una dotació econòmica de 600 euros per a l'obra guanyadora, entre d'altres premis, Medi convoca qualsevol persona o col·lectiu interessat en l'audiovisual i el medi ambient perquè participe al concurs. Consulteu les bases a la pàgina web de l'Ajuntament de l'Alcúdia, www.lalcudia.com. Fins el pròxim 15 de gener, el concurs obre les portes a l'audiovisual que parle d'una manera o una altra del nostre medi.